benvinguts un dia més al programa. Comencem la sessió d'avui amb la col·lectiva de la Galeria Dolors Ventós, Bres Llançà de Car. Història de les individualitats és una altra aposta de les beques a Gita, que es pot veure en aquests moments al Museu de l'Empordà. La pel·lícula El silencio de l'Orna arriba al Cineclub Dioptria. I acabarem, com sempre, amb les propostes pel cap de setmana. And that misty light was hypnotized by a strange delight on the lilac tree. Tres artistes comparteixen l'espai de la Galeria Dolors Ventós: Jean-Luc Penga, Montse Pla i Clara Cristina. Tres tècniques i estils diferents que uneixen Bres, Llançà i Dakar a la capital a l'empordanesa. Montse Pla és l'artista llançanenca que amb la seva obra ens apropa a la natura més fràgil. Intento representar tota la força que hi ha a la Terra, la força dels arbres, dels llacs, del mar, del cel, tot aquest conjunt que és una part real i l'altra és una part subtil, que és tan real com la real física que tu estàs veient. Because it brings me back you. A través de la meva obra intento retransmetre aquests sentiments de pau, de serenor, de vigor, de tranquil·litat. Després, si tot això m'ho regala la terra, m'ho regala la natura, m'ho donen els arbres, doncs jo intento representar-ho a través d'aquesta obra. De fet, m'agrada molt treballar l'aquarel·la perquè em dona molta lluminositat. Puc retransmetre com si diguéssim agafar la llum i pintar-la a través de l'aquarel·la. Aleshores, té aquesta força, aquest esclat de llum. Poses un mitjà de comunicació o llegeixes un diari i les notícies són aquestes. Són desastres, és contaminació, són els mars contaminats per aquells que tenen el dret a contaminar-ho envers dels altres que no el tenen. Com penso que l'agressivitat ja està servida, doncs jo intento servir l'altra part, aquesta part dolça, amena, serena, bonica, alegre, que tingui una bellesa i que la pots tenir a casa teva i que la pots gaudir, perquè aquesta part també existeix. Aleshores, jo treballo més per aquesta part, perquè a l'altra ja treballen els altres. Why is everything so hazy? Isn't that she? Oh, l'exposició acull també les obres de dos artistes més. Per una banda, la tinta amb pinzell de canya i ploma del francès Jean-Luc Penguin, que parteix d'una trajectòria pictòrica lligada a l'espiritualitat. I per l'altra, els brodats contemporanis de Clara Cristina, que canvia els pinzells per l'agulla, aconseguint apropar els brodats al mateix nivell de la pintura o l'escultura.
9 pel·lícules creades a partir d'imatges cedides per figuerencs. Aquest és el punt de partida d'Història de les individualitats, una videoinstal·lació que es pot veure en aquests moments al Museu de l'Empordà. A través d'una crida popular, el col·lectiu Stalker, format per Laura Merino i Pere Vilà, van recopilar imatges gravades per amateurs en diferents formats i diferents èpoques. Aquest material s'ha convertit en un conjunt de peces que han adquirit nou sentit gràcies al muntatge dels creadors i alhora han donat lloc a un discurs sobre l'evolució dels formats audiovisuals. Amnèsia, imatge única, The Stalkers, Pixelisme o Dono són alguns dels títols d'aquests clips que, ordenats en grups de tres, reflexionen sobre la nostàlgia, sobre els canvis en el concepte d'enregistrar el record o sobre la guerra civil. Història de les individualitats ha estat una aposta de les beques Agita i es podrà veure al Museu de l'Empordà fins al 27 de febrer. Aquesta setmana el Cineclub Dioptria ens apropa una vegada més a una història de supervivència al cor d'Europa amb la pel·lícula El silencio de l'Orna. El film dirigit pels germans Jean-Pierre i Luc Dardenne parla d'una jove albanesa resident a Bèlgica que aspira a comprar un bar amb la seva parella. Perquè això sigui possible, s'associa amb un mafiós que li ha organitzat un matrimoni de conveniència perquè pugui obtenir la nacionalitat. Esa es la Lorna que conozco. Me ficharían como violento. Eres un yonki y un ladrón. No es lo mismo. Nunca he pegado a una mujer. Tiene tres habitaciones. ¿Ah? Y un jardín. ¿Es grande? Sí, podríamos montar una terraza. Escúchame. No puedes rendirte ahora que ya estamos tan cerca. Si algo va mal, llámame al móvil. ¿Eh? El silenci de l'Orna es podrà veure aquest dijous a 2:15 de la nit als Cat Cinemes de Figueres. Arriba el moment de fer un repàs a l'agenda del cap de setmana. Dijous a 8:15 del vespre, al Consell Comarcal de Figueres, el coaching aplicat al trastorn per dèficit d'atenció amb hiperactivitat, conferència a càrrec de Juan Carlos Arroyo, filòsof, escriptor i coach. A 9:15 del vespre, a la CATE de Figueres, Salut Emocional, amb Dolors Jovinyà i Carme Bertran, dins el cicle La Família com a promotora d'hàbits saludables, educada en la salut. Divendres, celebració de la Festa de la Candelera a Castelló d'Empúries amb la presentació del poemari de Carmençó i el Comtat d'Empúries de l'escriptor i poeta Xavier Hereu i l'espectacle On no hi ha pèl, hi ha alegria, a càrrec de Nando Massaneda a la sala municipal. A les 7 de la tarda, al Centre Cívic Marc Adalam es portarà a terme la xerrada Barris Perifèrics i accions de codesenvolupament en població marroquina a Catalunya, entre els drets humans i la inclusió social. Conferència debat amb Zindin Bukenaisi, delegat del Comitè Nacional de Coordinació de Barris de França, i Xavier Besalú, vicepresident del GRAM. A 8:15 del vespre, al Castell de Sant Ferran, Immigració, Globalització i Educació, una conferència que portarà a terme Joan Manuel del Pozo. Amb aquesta conferència es clausurarà el cicle Migració i Societat. A les 9 de la nit al Teatre Jardí de Figueres, la companyia Capa i Espasa presenta l'obra La Casa Encantada. A 10:15 de la nit al Teatre de Roses, Pau Riba presentarà Revival 2. Dissabte arriba a Figueres l'espectacle Brundibar a Teresín, creat a partir de l'òpera Brundibar.
I diumenge a les 12 del migdia, la companyia Charlie Marc presenta l'espectacle infantil Moments Màgics al Teatre Municipal de Roses.